Aquests són alguns dels últims treballadors acomiadats de Càrniques AUSA. La majoria d'ells formen part dels 23 que s'han agrupat amb un mateix advocat per resoldre la seva situació conjuntament. L'empresa va justificar falta de liquiditat per no pagar-los ni tan sols la nòmina de desembre. Un dels acomiadats va ser Gerard Figueres, després de treballar en aquesta empresa durant 22 anys. Em van agafar a mi sol i volien que, bueno, em van explicar la situació, que no podien pagar la nòmina del mes de desembre, i em van proposar un tracte, no? Clar, que afirméssim que els 33 dies per any treballat, perquè no podien assumir les nòmines, però que si, bueno, que si acceptàvem aquest tracte sense que entrés ni sindicats ni advocats externs, si agafàvem això ens pagarien la paga. Al final van mantenir la proposta acceptant un advocat extern. Figueres qualifica de molt trist al final de l'empresa, que assegura que ha sigut com una pel·lícula. Realment és molt trist. Un poble com Montesquieu, que una empresa que hem arribat a ser 123 treballadors, si no recordo malament, ha sigut com una pel·lícula, realment, perquè a principi d'any feina a tope, que no s'entenia res, inclús van intentar muntar dos torns, bueno, va durar un mes, tot fora. Va muntar instal·lacions noves per desfer ports en canal, és un lloc que no té espai per fer això. I bueno, al final s'ha vist, no?, que tot el que era, tot és un muntatge, i no hi ha més. Pel que tinc entès, no hi ha ni una taula dintre ni una trista cadira. Un cas excepcional és el de l'Antonio López. Va començar a treballar a l'empresa el 1995 fins al juny de l'any passat, que se li va aplicar un acomiadament disciplinari. El seu ha estat el primer cas d'un extreballador que arriba al jutjat. Aquest dilluns va haver-hi l'acte de conciliació al jutjat social número 1 de Granollers, en què les dues parts van arribar a un acord i no va fer falta judici. L'empresa reconeixia la nul·litat de l'acomiadament per efectes formals en la tramitació de l'expedient disciplinari i, en conseqüència, López torna a ser efectes formals treballador del Càrniques AUSA. D'aquesta manera es dona la paradoxa que és l'únic treballador que queda a l'empresa, al marge de la direcció. Esta setmana hubo el juicio, se la han dado por nulo y ahora pues vuelvo a ser de la empresa. Me tienen que readmitir a partir del 1 de febrero, vuelvo a trabajar en la empresa. Lo que pasa es que yo estoy de baja y no empezaré en la empresa hasta que el médico mío me dé el alta. López, des de que va agafar la baixa al maig de l'any passat, ja havia vist moviments estranys a l'empresa. Compraven género, no se pagava, no te traían género que te tenían que traer, se veían cosas que no, como cambiar de gerentes en el grupo de las empresas cada 2x3. Amb tot això, els últims en sortir de l'empresa han estat la cap d'administració i tres treballadors de planta que han estat testimoni les darreres setmanes de com s'anaven buidant les naus, de producte i de maquinària. De fet, aquest dijous han rebut formalment la carta d'acomiadament.